Des de l'esport català universitari i des del món de l'esport ens adherim al manifest institucional per a l'eliminació de la violència envers les dones. Volem denunciar i lluitar contra la violència masclista, les violacions, les agressions sexuals, l'assetjament, el tràfic i l'explotació de dones perquè ens cal educar, saber i reconèixer la necessitat que totes tenim de viure en llibertat, sense riscos per la nostra integritat física i per als nostres cossos. Necessitem més recursos i suport perquè totes les dones en situació de violència masclista puguin trencar el silenci, se'n puguin sortir i recuperar-se. Necessitem prevenció perquè la violència no sigui una opció vàlida en les relacions de parella. Necessitem més professionals especialitzats en l'atenció a filles i fills de dones que han patit violència, perquè el futur de casa nostra sigui un país lliure de violència masclista. Des de l'esport català universitari ens comprometem a avançar en la construcció d'una societat i un esport que camini amb uns valors allunyats de qualsevol tipus de violència. Des del respecte, el treball en equip, la lluita, l'esforç i la superació. Un compromís basat en una visió integral d'abordatge de les violències sexuals, també en l'esport, i amb la voluntat d'explicar què són. Perquè no volem més violència contra les dones, perquè tenim dret a ser nenes i dones lliures. Contra cap dona, contra cap nena, ni a l'esport ni enlloc.